És una situació sense precedents. En aquesta època, i malauradament, doncs ens ha tocat viure-la. Al respecte, no diré res de nou que no s'hagi dit ja en els últims dies. Hem de ser conscients de que ens toca jugar un partit en el que hem de participar tothom i sense excepció. I la situació és molt estranya. Tots els escenaris on solem interactuar s'han hagut de substituir i posposar per als actuals escenaris de confinament. Ara toca sortir a jugar aquest partit on no pot haver-hi ni titulars ni suplents, perquè hem de sortir a jugar al mateix temps tots, cadascú des de la seva posició que li toqui jugar, bé la primera línia o des de la responsabilitat de ser disciplinats al confinament. Particularment, aquesta situació, doncs, l'estic vivint com la majoria. He passat de viure moltes hores del dia fora de casa a treballar telemàticament en jornada reduïda a casa. Els primers dies han sigut com els que deu haver passat tothom. Pues neteja, ordre, videotrucades amb família. La veritat és que és una sort disposar de les noves tecnologies que ens permeten el contacte amb els familiars i els amics més propers. El meu cas particular, el jo em quedo en casa, m'ha servit per retrobar-me i dedicar temps a alguna de les aficions que tinc aparcades. Bé, és important mantindre l'aspecte físic i alimentari? Pues, evidentment. Pel que fa a l'aspecte físic, evidentment que el fet d'estar confinats no ha de ser un sinònim de quedar-se quiet i deixat i tirat per casa. Els que ens agrada gaudir de l'esport ens ho hem hagut d'enginyar per fer un mínim de manteniment en aquest confinament. Està clar que hem de cuidar-nos per dins i per fora. El propi cos ens fa aquesta demanda. Està clar que només tenim un de cos i l'hem de cuidar. Evidentment, no? L'hem de mimar. En el meu cas particular, dedico una estona cada dia a fer exercici. No és gaire complicat. Tenint coneixements com a entrenador és posar imaginació, voluntat i, com no, si a més disposes d'internet, ens podem connectar a classes de pilates, aeròbic, zumba o el que calgui, o bé si tens escales a casa, pujar-les i baixar-les. Com que disposo de material com conos, aros, escales d'agilitat, doncs he muntat els meus petits circuits perquè sigui més amè i més divertit. Tot pensant en mantindre una mica la forma. Intento reforçar aquesta voluntat de fer-ho de manera natural i conscient, perquè els beneficis de la pràctica esportiva són múltiples. Els entrenadors estem acostumats a orientar i dirigir els nostres esportistes. Evidentment que no ens podem oblidar de la importància que té el donar exemple. Crear-ne la voluntat de fer exercici, pues, reporta moltíssims beneficis per a la salut. Jo convido a tothom a provar-ho. No importa ni l'edat, ni la condició, ni el gènere. Pel que fa a l'aspecte alimentari, pues, evidentment també és necessari proporcionar al cos el que necessita en funció de les activitats que desenvolupa. També és una altra qüestió de voluntat. Tothom crec que m'entendrà quan digui que hem d'evitar, o intentar evitar, de fer mentre menys excursions a la nevera, millor, no? Enteneu? La millor dieta a triar, evidentment, pues és el menjar mediterrània, que és molt variada, i és la que més es recomana. Evidentment, no oblidar-se d'incorporar, pues, més a la dieta, pues, les fruites i les verdures. Recordem que, a més, hem de tornar amb les millors condicions a les rutines del dia a dia quan tot torni a la normalitat. Bé, a part de l'aspecte físic i alimentari, no voldria oblidar-me del següent. El cos també necessita d'altres tipus d'aliments per establir un bon equilibri entre el cos i la ment. És necessari alimentar-lo d'altres coses, com per exemple de les emocions, de llegir, d'escoltar música, d'escriure sentiments, de veure documentals o pel·lícules que ens agradin i ens facin reflexionar, desenvolupar la part creativa, dibuixant, pintant, treballar amb els colors
I per què no? Agafar simplement un paper i escriure ens en sortirem. La qüestió és posar-se. La mateixa energia interior de cadascú farà que surtin les coses més creatives. Això ens ajudarà a tindre un bon equilibri. Posar-ho en pràctica, la veritat és que et deixa més que sorprès. Pues encara em sembla que va ser ahir quan em va trucar el coordinador, l'Albert Valentín, per demanar-me si volia formar part del projecte de la Fundació Esportiva Figueres. Va ser pues, la següent temporada a la seva creació, amb en Josep Costa com a president. En aquella època, rebre aquesta trucada va ser un, pues, un somni i un repte per la meva persona. Això va ser la temporada 1997-98. Evidentment, vaig acceptar. Vaig fer-me càrrec de l'infantil a la categoria preferent i vaig tindre el plaer de tindre al meu costat, com a segon entrenador i delegat d'equip, el Josep Costa, el Josep Bosch. Aquesta va ser la meva primera plantilla amb molts bons records de tots els jugadors. Evidentment, com tinc molts bons records sempre de tots els jugadors pues, que han passat per pels meus entrenaments. Bé, pues, això va ser l'inici. L'última temporada que vaig entrenar d'aquesta fase va ser el 2001-2002, és a dir, van ser 5 temporades seguides. Al final d'aquella temporada vaig comunicar a l'Abel Valentín, que era el secretari tècnic del club, i el Javi Salamero, que llavors era el coordinador, que per motius de salut dels pares no podia continuar. En aquesta primera etapa, una de les temporades va ser un plaer tindre també com a entrenar com a coordinador en Jordi Vinyals. I, a partir d'aquí bueno, vaig fer una pausa d'uns 5 temporades. Quasi totes les temporades em trucaven des de coordinació per veure si podien comptar amb mi. Però bueno, va ser la tornada va ser la temporada el 2007-2008. El coordinador llavors, en aquella temporada, del Quique Beltrán. Des de llavors, pues, sense parar fins a la temporada actual. I, evident, va ser un plaer pues, entrenar sota les ordres dels coordinadors Lluís Mollino, Joan Paret, el Rafa Bonillo i el Damià Seguer, Juan Clemente i el Carbó, i ara ja més recient, a les temporades més actuals. I bueno, pues, la temporada actual, amb la tornada de Javi Saramero, pues, ara com a nou gestor del club, i bueno, la continuïtat del Juan Clemente i la corporació d'Arnau Liesa com a coordinador de Futbol 11. Una altra qüestió. Pocs entrenadors aguanten tants anys en un club i se't demana quina és la fórmula. Pues, no hi ha cap fórmula. Més aviat és un seguit de circumstàncies i la vocació i el plaer d'entrenar joves esportistes. Les circumstàncies sempre van ser favorables. De petit somiava poder jugar al Figueres. Entrenava perquè sigués així. Però per un tema mèdic no va poder ser. Després de passar-ho força malament, esportivament parlant, em vaig prometre a mi mateix que ho havia de superar i vaig provar una altra via per no desvincular-me d'aquest esport. Em van proposar entrenar al club on vaig néixer com a jugador, és a dir, a la Salle Figueres. Després doncs, vaig entrenar a diversos equips de la comarca, a Pararada, a la E Roses, a la penya espanyolista de Figueres, al Vilamalla, sempre a futbol base. I llavors doncs, una temporada que vaig estar a les Plais de Castelló, primera regional, com a ajudant del Ramon Palma. Entremig d'algunes d'aquestes temporades doncs vaig decidir anar a l'escola d'entrenadors i formar-me sobretot per donar el millor per les noves generacions de futbolistes. Trobant-me i tenim la grata satisfacció i experiència de formar-me al costat de gent molt coneguda del món de futbol de la comarca i molt vinculada a l'Unió Esportiva Figueres. I com no, pues, també fer-ho al costat de diversos dels jugadors que van portar a la Unió Esportiva de Figueres, de tercera divisió i de segona B a la segona A. La fam d'aprendre al costat d'aquesta gent a l'escola d'entrenadors i les ganes de superació, la promesa d'entrenar mainada amb les millors de les condicions formatives era molt engrescadora. I així han anat passant les temporades, sempre disposat a aprendre coses noves al costat de gent,
amb experiència i bon gust pel futbol. I bueno, pues aprendre coses noves de les generacions d'entrenadors que, pues que han anat sortint, disposats a donar-ho tot per la formació també dels joves jugadors. Per cert, que han anat passant temporades i sense adonar-me, i alguns dels entrenadors han sigut els jugadors meus, amb els que actualment pues, comparteixo experiències. I bé, per cert, part de la resposta del per què tants anys al Figueres se li hauria de demanar també a les diferents directives que han passat pel club, als secretaris tècnics, als coordinadors, i bé, en fi, no sé, una cosa només meva, no? També és qui compta amb tu. De petit, de ben petit, pues, el pare pues, em portava a la plaça de Braus a veure toros, i bé, jo, a mi era un tema que no m'agradava gaire, i com que pujaven allà a la paret que divideix o separa la plaça de Braus amb el camp de futbol antic d'allà del Far, pues, evidentment jo em ficava el cap per als forats que hi havia a la part de dalt, al final del mur, i en allà em vaig veure jugadors. En aquella època, pues, jo era molt petit, era un nen, i bueno, pues, a partir d'aquí s'establia el somni de qualsevol nen, no? De que, per què no, alguna vegada pues, jugar en el nostre estadi, no? En l'estadi de la Far. Bé, de petita, la meva joguina preferida pues, era la pilota, i jugar al pati del col·legi del meu poble, a Vila-sacra, pues, era sempre un moment esperat. Al vindre a viure a Figueres no tenien pati al col·legi, però sí disposaven de carrers sense gaires cotxes, disposaven de places, del parc bosc municipal, i bueno, eren zones de trobada de la gent de la meva edat, evidentment, per jugar el que més ens agradava. Fins que un dia pues, bueno, el pare em va dir que coneixia un entrenador que estava entrenant allà a la Salle, i em va portar a provar. Des de llavors, pues, bueno, allà em vaig quedar unes quantes temporades. Els anys d'aquella època i amb els companys que vaig tindre van ser fantàstics, i bons records, pues, per exemple, no sé, de Nito Santos, que va ser un dels meus entrenadors, ¿vale? O el Pepe Segura, o Jordi Planella. Bé, molts bons records d'aquella època. Els anys d'aquella època van ser increïbles. El somni de qualsevol nen, de qualsevol jugador en aquella època, era poder jugar pues, amb la Unió Esportiva Figueres. No va ser el meu cas perquè bueno, pues, no va poder ser, però sí va poder ser pues, com a entrenador. Així que el meu somni, la meva il·lusió, es va complir. Això és el que té d'especial al Figueres, poder complir un somni. I bé, jo aquest esport el visc des de petit pues, com si fos un net, que és la veritat. A veure, tota la meva vocació està vinculada al món del futbol formatiu, on crec que soc més necessari. No es pot dir mai d'aquesta aigua no beure, així que ho deixarem en interrogant.